El ple de Cerdanyola donava llum verda a la modificació urbanística necessària per l'ampliació de l'escola Ramon Fuster de 600 a 1.300 alumnes. El president de l'EMD manifestava el seu desacord degut a l'informe desfavorable de mobilitat realitzat per l'EMD i apuntava accions legals si aquest projecte es portava a terme. La modificació de PGM es modifica la qualificació urbanística de terrenys a Bellaterra i es fa per poder donar cabuda a més alumnes a una escola que està situada ben al mig del poble, al mig de Bellaterra. Aquesta modificació permet a l'escola tan sols augmentar la volumetria, augmentar la capacitat d'edificar i li permet passar de 600 a 1.300 alumnes. Estem parlant d'una escola de 1.300 alumnes situada al centre d'un poble de 2.700 habitants. L'informe de l'AMD és desfavorable. Nosaltres hem vist el problema que hi ha actualment amb 800 alumnes perquè l'escola ja està incrementant la seva capacitat, tot i que els tràmits s'estan fent, l'escola ja està passant de 600 a 800 actualment. Doncs amb 800 alumnes hi ha un col·lapse certificat. I les previsions en l'estudi que fem són d'un col·lapse garantit al màxim nivell. No hi cap l'escola. Aquí estem donant tramitació a coses que no hi caben perquè hi ha un previ conveni que aquest Ajuntament va signar, un conveni urbanístic, abans de tramitar res. Es va acordar entre l'escola i l'Ajuntament que es faria i ara es fa entrar amb calçador i de qualsevol manera. No hi cap la mobilitat que genera l'escola Ramon Fuster amb 1.500 alumnes, 1.300 alumnes dintre del centre urbà de Bellaterra, no hi cap. L'informe és contundent. L'AMD de Bellaterra, davant de la gravetat del tema, van portar en el ple, un ple extraordinari que vam fer la setmana passada, a votació aquest tema de la Ramon Fuster i es va aprovar per unanimitat. L'AMD lluitarà definitivament amb tot el que pugui perquè aquesta aprovació no es porti a terme a la Generalitat, perquè és del tot irresponsable, sota el nostre punt de vista. Per tant, demano a l'Ajuntament que no trepitgi les competències de l'entitat municipal i que deixi sobre la taula aquesta aprovació per poder buscar una sortida de la mobilitat d'aquesta escola abans d'aprovar-ho i després ja veurem per on surt el sol. Moltes gràcies. Les modificacions del Pla General Metropolità és obligatori, l'estudi de mobilitat, i els plans especials urbanístics també és obligatori. Però a la modificació del Pla General Metropolità, en aquest expedient, és obligatori l'estudi de mobilitat. I senyora Mimó, sí que han canviat les coses, sí que han canviat. A l'aprovació inicial, l'entitat municipal descentralitzada de Bellaterra no existia. No existia. És un pas important. A l'aprovació inicial, l'AMD no existia en el pla de mobilitat. Ara sí que existeix. I han fet un estudi de mobilitat. I nosaltres, el grup municipal del Partit Popular, tenim l'única regidora que viu a Bellaterra. Dels 25, l'única regidora que viu a Bellaterra la tenim en el nostre grup. I sap la situació caòtica que hi ha allà a primera hora del matí. I nosaltres ho sabem, tot el tema de mobilitat. I ho tenim molt clar. I aquí nosaltres ho diem i donem suport a l'entitat municipal descentralitzada, que ja es va votar i ho ha recordat el president de la EMD de Bellaterra. La setmana passada, el 16 de desembre, es va aprovar per unanimitat a la EMD de Bellaterra. Allà hi ha dos grups i es va aprovar per unanimitat a Bellaterra. I Bellaterra és un barri de Cerdanyola. Allà es vota una cosa i aquí votem una altra cosa. Nosaltres ho tenim molt clar. Aquest expedient, si queda sobre la taula, que quedi sobre la taula. Però a data d'avui, aquest expedient el votem en contra. Amb aquest punt concret de l'ordre del dia i com ja vam expressar a la comissió informativa, tenim la sensació de que els propietaris s'han tirat pel dret amb tot el procediment de construcció i que el que estem fent des de l'Ajuntament és donar-li carta de legalitat a les accions que ells han tirat endavant i que no estaven degudament autoritzades. En tot cas, en aquest punt no havíem de parlar de mobilitat, però entenc que sí que és una qüestió relacionada i nosaltres, per la nostra part, secundaríem la proposta que ha fet en Ramon Andreu de deixar-ho sobre la taula
si això tingués acceptació per part de la resta de grups, per poder parlar de com afecta el planejament de l'escola Ramon Fuster sobre el total de Bellaterra. Nosaltres no ens semblaria malament, però enteníem que no havíem vingut aquí a parlar de mobilitat, però que és un tema que sí que és col·lateral i que sí que és important. Nosaltres ens oposarem a aquest punt i ens oposarem fonamentalment pel que explicaré ara, i és un motiu molt de fons. El que nosaltres veiem que hi ha al darrere d'aquesta ampliació de les instal·lacions d'aquesta escola el que veiem és que és una conseqüència del procés de privatització que està patint l'escola pública. Quan estem vivint un procés de precarització dels centres públics, que s'estan retallant línies als centres públics, s'estan reduint recursos, observem que paral·lelament s'estan augmentant línies en centres privats, en aquest cas línies concertades en centres privats. Nosaltres ho diem aquí i ho direm a tot arreu, exigim que hi hagi una dotació adequada de recursos per a l'escola pública i amb aquesta dotació adequada evitarem que hi hagi un trasbàs de matrícules des dels centres públics cap als centres privats i per tant no seria necessari fer una modificació com aquesta. El grup de Convergència i Unió votarà a favor d'aquesta aprovació provisional. A la comissió informativa va aparèixer efectivament alguns dubtes, algun grup municipal va reclamar perquè també en el document inicial faltaven alguns documents. Al llarg del dia d'avui han arribat els informes pertinents tant de l'arquitecte municipal com del cap de l'àrea administrativa del Departament d'Urbanisme Municipal i pocs moments abans d'entrar al ple la pròpia secretària municipal confirmava que era tot correcte, que podia tirar endavant. Li volem dir al govern que aquest tema realment creiem que no es podia haver gestionat pitjor, perquè es va aprovar inicialment aquesta modificació al juny del 2010. Des del juny del 2010 fins ara estem convençuts, el nostre grup, convençuts i convençudes de que l'expedient es podia, en aquell moment, en l'aprovació inicial, ja hi havia unes anotacions per part de secretaria, ja hi havia anotacions de que faltaven alguns elements que s'havien d'incorporar. Però clar, era una aprovació inicial, nosaltres li vam donar el vistiplau, votarem a favor, però sí que li diem al govern que no són maneres de governar. No són maneres de gestionar temes tan importants com una modificació d'un PGM que no només afecta a l'escola, sinó que pot afectar a tot l'entorn. El projecte es va aprovar amb els vots a favor del Partit Socialista, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió, l'abstenció d'Esquerra Republicana i els vots en contra del Partit Popular i Compromís per Cerdanyola.